tots i gràcies a l'organització per convidar-nos. La veritat és que quan em van, em van comunicar, em van demanar a veure si podien venir a, a participar en aquesta jornada, la primera qüestió que em va sobtar una miqueta va ser l'anunciat del tema que em proposaven, i és eh, xifres. Les xifres del tràfic de humans, sistemes de detecció i de desarticulació. I aquí ja se'm va plantejar un problema gairebé existencial perquè jo sóc de lletres i a mi els números no m'agraden gens. I amb aquesta matèria encara m'agraden menys. I llavors, a l'hora d'intentar respondre a la proposta, doncs vaig veure que potser teníem l'oportunitat d'aclarir de, de determinats conceptes que, que són importants. Perquè parlem de xifres i les xifres són molt útils per comptar moltes coses i si volem comptar cotxes doncs fem un, dos, tres, quatre, cinc, sis tenim sis cotxes vale? I, i a partir d'aquí podem mirar quants cotxes de color vermell tenim al país, quants cotxes grans quants cotxes petits i de vegades pensem, ah, podem comptar coses una mica més sofisticades doncs podem comptar melons no? també i la producció de melons, un, dos, tres, quatre, cinc, sis melons, ens en sortim fins aquí bé, I, però aquest no és el meu negociat. No? I llavors a mi se'm van plantejar, a eh, comptar aquí ja és més difícil, aquí ja tenim un problema, i el problema bàsic està en que eh, no es tracta de comptar persones, subjectes, perdó, sinó de comptar persones. I el problema és que la comptabilitat ens arrossega molt a parlar de subjectes i no de persones. I amb aquesta temàtica cada una d'aquestes persones té unes circumstàncies totalment diferents. I jo amb això no em pretenc aquí presentar com el paladín de, de la causa. Jo treballo un treball i tinc les meves obligacions, però és que realment darrere de cada una d'aquestes persones hi ha un fenomen de tràfic diferent i unes motivacions de tràfic diferent i unes motivacions de sortida del país diferent. I això el que és més problemàtic si la comptabilitat és genèrica, ens porta a polítiques de seguretat errònies, a polítiques pressupostàries errònies i a polítiques assistencials errònies. Però tot i així, jo faig l'esforç i dic, doncs anem a parlar de números. I llavors anem a recuperar dades doncs, de, de l'informe últim anual. Llavors tenim aquí, per exemple, un exemple, dades de denúncies presentades per a l'explotació sexual que contemplen els tipus penals que podríem agrupar dintre d'aquesta especialitat. No? I què veiem, bàsicament? A qui ens ajudarà a dir? Doncs que n'hi ha molt poques denúncies. No? I si, si ho projectem a, a, explotació laboral, doncs veurem que passa exactament el mateix. És útil això? Sí, sí és útil perquè ens, sí que és cert que aquí ens, dona, permet veure una realitat i és que és una temàtica en la que es denuncia molt poc. I com que es denuncia molt poc, tot això deriva després en que judicialment és molt difícil obrir investigacions, si no s'obren investigacions és difícil localitzar víctimes, si no es localitzen víctimes no es pot identificar víctimes, si no s'identifiquen les víctimes legalment no se les pot assistir adequadament i per tant sí, en aquest sentit sí que diríem que ens permet tenir una visió de què és el que succeeix, però realment el problema es tanca després les polítiques i les gestions que es practiquin respecte a aquesta temàtica venen determinades pels números, perquè podem comptabilitzar detencions, també. A nosaltres pot resultar útil el veure si la nostra feina és més o menys eficaç. No va gaire més enllà per la resta de gent que participen d'aquesta temàtica, però anem a temes més interessants, i aquí volia venir, i era víctimes identificades. I diem, 2015, 174, el fins primer semestre de 2016, 20. Això vol dir que a tota Catalunya tenim prop de les 170-180 víctimes de tràfic d'éssers humans? Ja li dic jo que no, però segur que no. Entre altres coses perquè, a al curs d'una sola investigació, l'última investigació que vam fer respecte a xarxes nigerianes a la ciutat de Barcelona, només a les Rambles de Barcelona, aquell grup controlava prop de 100 dones. Què succeeix? Doncs que la identificació i el concepte d'identificació legal... És complex, no és fàcil, però és l'únic que habilita donar dades oficials i es treballa amb aquestes dades oficials. I per tant, jo ara potser seré una mica políticament incorrecte, ja és de manera, ja és uh, irònic que la policia hagi de ser la políticament incorrecta, però a mi em ja arriba a semblar que de vegades fins i tot resulta adequat que les dades siguin tan baixes, per dir que el fenomen potser és més petit i a tots ens mogui a treballar de determinades maneres. Llavors, hem de dir que les dades del TEC, del Trànsit humans són realistes? Evidentment que no. Vale? I aquí entraré després a, a la concreció perquè potser algú de vostès no, no té clar aquesta diferenciació entre el que és la detecció i el que és la identificació. La detecció seria la localització de presuntes, des d'una perspectiva legal, víctimes d'aquesta de, tipologia delictiva, d'aquesta activitat criminal que van acompanyades d'una càrrega de prova insuficient. Insuficient perquè en termes adequats a la llei no puguin ser identificades com a víctimes identificades. Com s'identifica una víctima avui per avui a aquest país? Per identificar legalment una víctima de tràfic de les humans a aquest país, el que hem de fer és sotmetre-la a un parell d'entrevistes a través de les quals obtindrem una sèrie d'informacions a través de, que acompanyarem de l'aixecament d'un acte i indicadors de sospita, que acompanyarem d'unes mínimes gestions d'investigació per corroborar els fets manifestats i que generaran un possible o no informe que corrobori legalment que aquella persona és víctima. Llavors, entre el total de presumptes possibles potencials víctimes del delicte, només unes poques són les que reben finalment aquest reconeixement d'identificació, una identificació que no fem de manera obscura. Totes aquestes entrevistes les fem sempre en companyia de membres d'associacions d'organismes d'assistència a víctimes, en aquest cas amb les companyes de SICAR. Per tant, no és una cosa tan obscura. També és cert que un percentatge elevadíssim de les pròpies víctimes i de manera comprensible no volen sotmetre's a l'entrevista i per tant no reben aquesta qualificació i per tant anem a les dades que són totalment errònies i que ens donen una visió del fenomen absolutament errònia que no ens permet treballar. Com treballem nosaltres per intentar superar aquest problema des de Mossos d'Esquadra? Doncs nosaltres el que treballem tenim un pla operatiu espe específic de tràfic d'ers humans es diu així, tenim noms molt molt estranys, sembla que ens agradi el, el boatto, com qualifiquem les nostres eines de treball. però sí que cerc que és una eina boníssima, importantíssima, perquè és l'única eina d'aquest tipus que funciona avui per avui a Europa. La única. En què consisteix? Amb el que nosaltres sent conscients de que la identificació de víctimes no és vàlida per dir-nos absolutament res, treballem amb el col·lectiu de víctimes potencials, és a dir, de dones que estan en l'exercici de la prostitució. Això, què passa? Quina és, quina és la virtut i quin és el problema d'aquest tipus de detecció? Doncs el problema que té és que, evidentment, el no ser identificades legalment no permeten que aquestes dades siguin utilitzades absolutament per res. Estem parlant de potencialitat. Però nosaltres com intentem a, a, a entomar aquesta temàtica, amb una visió la més realista possible del fenomen, hem de treballar amb els possibles. En què consisteix aquest pla operatiu específic de videres humans, amb una gestió a, de, de, de previsió anual amb la que participen tots els efectius del cos en totes les especialitats i que consisteix en un sistema d'identificacions estacionals de a, les zones d'exercici de la prostitució. Evidentment només afecten a via pública i a clubs no afecten a l'exercici de la prostitució als pisos, els quals, encara que s'anuncin amb targetes, llums de colors i botons vermells, tenen la consideració legal de domicili i no estem habilitats per entrar a fer inspeccions. Llavors, aquesta informació és altament confidencial, perquè, evidentment, a tota dona que practica, que està en l'exercici de la prostitució, li assisteix el seu dret a la intimitat i, per tant, no és legal que hi hagi cap base de dades on s'assimili una persona física a l'exercici d'aquesta activitat. Però menteixo, sí que n'hi ha una, aquesta. Per què? Perquè és una eina que hem construït al voltant de l'àrea de del servei de crim organitzat i com a tal aquesta eina funciona de manera exclusiva i confidencial per la lluita contra un fenomen extremadament greu com és el crim organitzat. I aquí sí que està legalment habilitada perquè s'utilitzi aquesta eina. El que passa és que el que no podem fer és difusió de la seva informació. I quan dic que no podem fer difusió d'aquesta informació vol dir que els companys de la resta del cos de policia fora dels que estan habilitats a treballar a l'àrea central de crim organitzat no en poden disposar d'aquesta informació. Si sí, és cert que podem donar dades numèriques com les que puc projecte aquí ara, però no dades nominals i d'ubicació que són les que utilitzem nosaltres i que tenen una utilitat fonamental perquè en ser estacionals i acumulatives ens permeten eh, fer estudis de les eh, progressions migratòries, podríem dir-ho així, de les dones amb les zones d'exercici de prostitució, les possibles connexions amb la utilització de les mateixes dones entre clubs i punts de carretera i fins i tot veure com les zones que nosaltres coneixem controlades per a determinades organitzacions estan en fase d'expansió o de reducció. Per tant, és una eina fonamental. Més enllà de la justificació del que és aquesta eina i com la utilitzem, aquesta eina que ens diu? Doncs ens diu que els números, i que són els més aproximats a la realitat que disposem en aquest país, són que a data d'avui, eh, i si agafem les de 2015, que any tancat, tenim, i que en coincideixen bastant en les de 2014, tenim un nombre aproximat que va al voltant de les 2.500 dones en l'exercici de la prostitució a peu de carretera o a clubs torno a dir, sense pisos on hi ha una bossa important de dones que estan portant a terme aquesta activitat. Eh, què sabem del ser respecte a aquest respecte d'aquesta activitat? Sent molt simplista, que el 99% i escaig de les dones que estan exercint a la via pública ho són sota el control del crim organitzat i que aquelles que ho volen exercir de manera voluntària, qüestió en la que nosaltres no entrem, evidentment, no fem consideracions morals al respecte, ni som evolucionistes ni som res, nosaltres treballem eh, la nostra feina, doncs eh, el, el que tenim respecte a, a la relació d'informació d'aquestes dones és saber que la el petit marge de dones que sabem que no estan controlades per organitzacions criminals seran contactades en breu per a aquestes organitzacions perquè controlen en extens tots els punts de carretera i s'enfronten entre ells i n'hi ha morts i n'hi ha enfrontaments armats pel control d'aquests punts de carretera. I sabem que aproximadament, i ara sí, soc molt simplista i molt ràpid, aproximadament un 60% de les dones en clubs també ho són, controlades per bandes criminals i quan parlo de bandes criminals parlo d'organitzacions criminals d'àmbit internacional. Per tant, aquesta és la realitat del fenomen i les altres són els números. Per tant, ja quan parlem de números, ja dic que millor que no parlem dels números perquè no arribarem en lloc. Fem la comparativa del que teníem abans i veiem que a, a semestre del 2016, eh, perdó, les del 2015, teníem prop de 2.500 i teníem 174 identificades. Per tant, les polítiques que puguem fer a partir d'aquestes dades, que torno a dir, són les que es mouen de manera oficial, són les que són. Una altra cosa és en les que treballem nosaltres des d'una perspectiva de la gestió de la seguretat. Llavors, quina és la realitat, quins són els fets, què hi ha darrere? Això és el que realment a mi m'interessa. Per això dic que el meu no són els números. Anem a veure què és el que hi ha de fons aquí. Doncs què tenim? Doncs tenim prostitució a la via pública, una prostitució controlada en extens per, i ara parlo, per exemple, a organitzacions procedents de països de l'est, doncs que a organitzacions extenses que, com reflecteix, per exemple, aquest gràfic d'una de les últimes investigacions que vam fer en aquest sentit, doncs perfectament una sola organització de procedència albanesa pot controlar, doncs, pràcticament totes les carreteres del de, eh, barcelonès, dels dos vellesos, del maresme, i ja, en el moment d'actuar contra ella, part del Baix Llobregat anant-se'n cap a la zona de Tarragona i cap a la zona de Girona controlant aquestes zones en manera exclusiva, amb la mateixa organització que fa uns anys va ser responsable directa de l'aparició dels individus albanesos amb un tret al clatellà als carrers de Sant Quiesa del Vallès doncs, eh, aquests membres d'aquesta organització. I aquestes organitzacions que tenen organitzacions clòniques interconnectades amb elles a totes les capitals importants o no tan importants d'Europa, segons hem demostrat a les investigacions, en la que poso un exemple molt ràpid, molt gràfic, amb el que eh, la desaparició d'una dona controlada per una organització germana d'aquesta a Suècia genera una xarxa de trucades entre responsables d'organitzacions, un d'ells, el de la zona del Vendrell, que és el que controlava aquesta, i que suposa que els responsables d'aquesta organització a 7 o 8 països d'Europa acaben confluint mitjançant vols a l'aeroport del Prat, on són rebuts pels membres de l'organització, les faciliten un telèfon mòbil, unes claus de cotxe i creen un equip conjunt de recerca perquè sospiten que aquella dona està movent per Catalunya. Però és que això que sembla que diem, aquesta és la realitat del fenomen, i va més enllà dels números, no és absolutament res si ho comparem amb què està succeint amb, amb la criminalitat xinesa. Això és un organigrama d'una organització composada per 42 persones, les 42 ingressades a presó, per l'explotació eh, en extens de més d'una quarantena de, de pisos a la ciutat de Barcelona, només tots a l'eix de la, del carrer Aragó i absolutament interconnectats entre ells, com reflexeixen aquests gràfics. És a dir, que un dels puntets vermells és un d'aquests eh, prostíbuls i les connexions són les que s'estableixen entre tota la xarxa de relacions que hi ha entre els diferents prostíbuls. Evidentment, per establir una xarxa de relacions d'aquest tipus fa falta un sistema organitzatiu de triades molt complex que no entrarem a comentar aquí ara aquestes organitzacions que dediquen també en extens a través d'un sistema de triple deute a totes les persones que han arribat aquí traficades, amb la que han de fer efectiu un primer pagament de deute pel fet de ser traficats al país i un segon pel que anomenem el blanqueig de persones, que és un sistema il·lícit d'obtenció de documentació legal al país a través d'una sèrie d'utilització perversa de tot un entramat empresarial i documental que habilita a la subdelació del govern a facilitar documentació legal. A aquests individus traficats que al seu temps amb aquesta identi nova identitat eh, legal però falsa poden reagrupar famílies i obrir nous negocis, el qual suposa que en el moment en què puguem eh, trobar-nos amb la identificació d'aquest tipus de problemàtica suposa la comunicació immediata d'expulsió d'aquests milers de persones, com ha succeït amb una sentència d'una investigació que vam fer ara fa tres anys i que ha sortit aquest setembre, on eh, la el propi jutjat insta la subdelació del govern a la localització de més de 400 individus xinesos per la seva comunicació amb ells i a tots els expedients resultants per la seva expulsió. Això és amb més de 350 empreses constituïdes ex profeso només per a aquesta producció de documentació al país, o a través del que fan amb aquestes persones traficades com és tot el sistema de producció de tallers de confecció on no hem trobat una sola falsificació i on hem trobat en un sol operatiu més de 400 marques legals fabricant-se dintre d'aquests tallers on treballaven durant sessions de 14 i 15 hores i on estaven més de 12 i 14 anys fent efectiu el pagament del deute i que en un sistema de producció com és aquest que diem en cascada que el que fa és convertir-se en una eina letal per la producció reclada tèxtil i que suposa que en moltes localitats on moltes empreses hagin de tancar i generi com a una altra conseqüència dels processos de tràfic doncs, eh, l'augment de l'atur i, i la pèrdua de, de guanys econòmics. Sistema en entraré concèntric de préstecs de la comunitat xinesa que està darrere de tot el procés d'obertura d'extensió de bars, botigues de tot a cien i de més que formen part del tercer nivell de deute de la criminalitat xinesa amb la qual no entrarem en detall però que sàpiguen que va per aquí. Sistemes de blanqueig de capitals i ja no parlem si parlem d'això, Uh, passa gent per les Rambles i veiem dones exercint la prostitució de procedència nigeriana, ens trobem amb situacions tan... Aquestes fotografies es van publicar fa uns anys, el 2010, al país i van generar un rebombori espectacular. Mare de Déu, senyor, resulta que tenim dones exercint la prostitució a la via pública. Dios nos pille confesados. En aquell moment nosaltres estàvem investigant precisament uh, l'organització que estava controlant part de les Rambles en, aquell, en, en aquella època, i, evidentment, des d'aquí hem organitzat, treballem amb l'absolut secret. I tal és el secret que la resta de la policia no sap ni ha de saber que ho estem treballant. Eh, què vam assistir? Doncs a que la resposta immediata dels mitjans de comunicació, que són els que marquen el ritme de la nostra societat en moltes ocasions, i dels polítics que no s'informen adequadament i reaccionen d'aquesta manera, doncs va ser que aleshores l'alcalde de la ciutat va sortir públicament i va pre -pre proposar que l'Ajuntament podria arribar a habilitar pisos per l'exercici de la pràctica del, del sexe d'aquestes dones perquè no fessin la via pública. A les altres van dir estupendo, és a dir, dones que el 100% de les dones nigerianes estan traficades i forçades sota engany i sobre una enorme pressió que ara veurem a l'exercici de la prostitució, li habilitarem un joc perquè ho facin de manera còmoda i ordenada com a resposta però és que darrere d'això no només tenim això tenim grups com la, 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 la Suprema Elecron Fraternity que és una macroorganització criminal d'àmbit internacional que són aquests simpàtics senyors que tenen uniformes que eh, tenen una, una estructura militaritzada molt complexa que són molt actius a través de les xarxes socials, pengen les seves atropelies eh, a Facebook perquè la resta de persones del col·lectiu nigerià Uh, siguin conscients de la seva presència i que estan presents per exemple l'organització el que anomenen ells el NIU de Barcelona que hem desmantellat en, tre en tres ocasions doncs, estava en connexió directa amb NIUs paral·lels a totes les capitals europees a part d'Àfrica Estats Units a Canadà una organització composada per centenars i centenars de membres que no només es dediquen al tràfic de persones i al tràfic de drogues, sinó que, per exemple, ara en les últimes investigacions hem acreditat que els propis responsables del tràfic de les dones nigerianes de la zona de les Rambles són responsables de processos de bànquering a la delta del Níger. Això és una de les fonts de finançament de grups terroristes més clares que tenim avui per avui. I que, per tant, ens porten a pensar que és possible, com a, eh, com a via de, de treball de futur, que possiblement el tràfic de persones i les processos sexuals sigui de per si una possible via de finançament del tipus d'activitats. Clar, això és el que ens enfrontem. I per tant, a mi m'agradaria parlar amb vostès dient que una cosa són les xifres i altres és l'abast del fenomen. I que abans de fer qualsevol cosa, qualsevol dels agents que intervenen, és importantíssim tenir clar quin és l'abast del fenomen i a què ens estem enfrontant i per què es fan les coses com es fan i quines coses no s'estan fent bé. Per tant, jo crec que la imatge que reflectiria això és que molt sovint les polítiques a les que ens estem enfrontant ara és que intentem doncs, solventar un problema absolutament greu i brutal doncs, des d'una perspectiva bastant simplista, per dir-ho eufemísticament. I ja m'acabo, perquè em passo de temps, em demanaven també que parlessin de com desarticulem les xarxes de TEC. L'essència està en tenir nosaltres en la lluita contra el crim organitzat, L'exemple més gràfic que posem respecte a la política estratègica de Mossos en aquesta matèria és pensar que el tràfic de humans és un vaixell que està ple de forats on no para d'entrar aigua, que la política habitual de gestió policial d'aquesta temàtica ha estat cubells d'aigua i anar buidant, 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 i allò no parava mai, i la lluita contra el crim organitzat, que és molt complexa, a molt llarg termini i molt costosa suposa intentar no resoldre els fets puntuals, sinó identificar les organitzacions criminals i desmantellar-les per poder tapar els forats i després assistir de la manera adequada, si em permeten l'expressió, a l'aigua que encara ens queda a dintre. A partir d'aquí, la manera que tenim de treballar és, evidentment, amb un nivell alt d'especialització dels agents que dediquen a l'especialitat, la intervenció d'anàlisi criminal d'una manera importantíssima i això, sobretot, la gestió transversal en què la víctima és l'eix vertebrador i aquí la feina fonamental que fem de col·laboració i de treball eh, mà a mà amb els organismes de col·laboració, especialment amb SICAR, en què tenim eh, signat un conveni. l'única experiència que conec jo a nivell eh, de qualsevol estat que jo conegui en què hi hagi un conveni signat entre policia i una ONG dedicada a aquesta especialitat en la que treballem, treballem absolutament mà a mà amb els dispositius amb l'intercanvi d'informació, d'aquesta informació secreta que no intercanviem amb la resta de policies, però sí que intercanviem entre nosaltres. I amb això sí que acabo en 30 segons dic, això és les misèries d'aquesta aquest, situació, que deixo aquí caure i que doncs, suposo que generarà com a mínim una mica de debat intern a aquestes s'ha de sumar altres coses i quines són resistències que tenim doncs que tenim que la víctima apareix com a l'eix de tots els procediments penals, pretenen, es pretén, segons la legalitat d'aquest estat, doncs que tota la, la validesa de prova recaigui en la manifestació de les víctimes, en tot el que hem vist de la situació de xoc, d'estat psicològic que té i que, per tant, inhabilita en moltes ocasions a que després d'una investigació de tres anys simplement decideixin no declarar i el procediment s'ensorri amb la dificultat que suposa acreditar això, perquè suposa fins a... Jo m'he estat... Una sola investigació m'ha portat tres anys. Llavors, eh, en tres anys és quasi una legislatura i en tres anys aportar com a resultat una investigació no és gaire productiu. La seguretat que s'aplica a les víctimes. No entraré a parlar de la llei de protecció de testimonis i pèrits perquè la manera més gràfica de representar-la és aquesta. Donem un foli, pintem una cara d'un smiley i allà tenim a la víctima protegida. I, evidentment, la cooperació internacional complexa, eh, queda dir, és a dir, eh, intentar posar d'acord els països amb altres temes més senzills és difícil, imaginet-se el que suposa això. I estem parlant d'un hàndicap important, la criminalitat és internacional, es mou sense fronteres i no entén de països, i en canvi nosaltres sí que els tenim i abans de moure'ns hem d'estar quatre mesos discutint-nos de si podem entrar o no en una taula de treball aquesta és una altra afegida, nosaltres mateixos, la societat, continuem publicant anuncis a la premsa, és normal parlar de, del, del consum del sexe com una cosa habitual sense que ningú esperi pensar que darrere pot haver una activitat criminal de fons i per tant d'aquesta manera tot el conjunt genera una tormenta perfecta que fa una mica difícil de treballar. No vull acabar amb les, amb les meves misèries, sinó ser una mica optimista dient que la resposta, la solució la tenim, sí que la tenim, és aquesta. És la conjunció de tots aquests elements. El que passa és que això ho hem tastat al laboratori. El laboratori funciona, això ho posem a la màquina, genera una sèrie de possibilitats i el match és positiu. Ara, la pràctica de moment és inviable. Moltes gràcies.